deixeu-me respirar. Acabo de baixar tota la tartera, la del Pedraforca, la veieu, no? La reconeixeu, suposo. Però l'he baixada per explicar-vos una història del Pallars. I ara em direu, per què del Pallars? Què té a veure aquí al Berguedà, el Pedraforca, amb el Pallars? Doncs mireu, és ben senzill. Diuen que hi havia un hereu que se n'anava cap a la fira de Salàs de Pallars a comprar una mula. L'home, a mig camí, que anava amb el seu mosso de quadre, se'n va adonar que s'havia deixat una cosa molt important a casa. I li va dir al mosso perquè ell no volia desfer camí. Nen, corre, vés cap a casa i porta'm un canut ben petit que trobaràs sota el coixí del meu llit. Sobretot, no l'obris. I el nano, sol·lícit, vinga, va, cap a casa, va desfer camí. Quan va arribar allà, va trobar aquell canut sota el coixí i, tornant a buscar l'amo, el noi es delia una mica per saber què devia contenir allò tan important que li havia fet fer tants quilòmetres. I mira, al final no se'n va estar. Va agafar el canut i el va obrir. Què hi havia allà dins? Minairons. No un ni dos, no. Tot un núvol de minairons, que són uns éssers fantàstics del Pirineu, per si no ho sabien i que viuen per tot arreu. Doncs tot un núvol de minairons van començar a volar sobre el seu cap. Ell no els podia veure de petits que eren, però sí que els sentia, perquè tots demanaven alhora: què farem, què direm, què farem, què direm? El noi els havia de donar alguna mena d'ordre. Els havia de dir de fer alguna cosa, i com que va veure que hi havia tot un munt de rocs al seu voltant, els hi va dir: atartareu-los tots a dalt de tot de la muntanya. I els minairons, un rere l'altre, van agafar les roques, les van pujar fins dalt les roques, es van començar a esllavissar, i tantes en van posar i de tants llocs que van construir una tartera. Heus sí, l'origen de les tarteres, directament, no us penseu res geològic. No va per aquí la cosa. En tot cas, els minairons volien més feina. Van increpar tant amb aquell xicot que ell, no sabent què fer-los fer, els va dir: tots cap dins! I s'hi van posar, i van tenir sort el noi, perquè si no se l'haguessin cruspit, si no els hagués donat res per fer. Així doncs, se'n va anar a buscar l'amo, li va donar el canut, no l'has obert, oi? No. I ara? Van comprar la mula que havien de comprar, i l'endemà al matí l'amo va anar a buscar el xicot i li va dir: escolta, em vas enredar, que sí que el vas obrir aquest canut. Aquest matí, quan jo l'he destapat, he trobat tots els minairons suats, cansats, esgotats, què els vas fer? No sabem com va anar la cosa, ben bé. Si el xicot va rebre o no, el van acomiadar, o mira, al capdavall, una de més. El que sí que sabem, però, és que d'aleshores ençà hi ha una pila de minairons que deuen tombar per la terra i que van fent tarteres per tot arreu. Ara bé, jo em pregunto, per què hi hagi tarteres hi han d'haver roques, i perquè hi hagi roques també hi han d'haver muntanyes. I això em porta a pensar: quin és l'origen de les muntanyes? Si voleu saber-ho, us haureu d'escoltar la història de Pirena, i allà us ho explicarem tot.